Ei, què passa? Soc el Marlesan, el vostre youtuber de confiança. A partir d'ara sortiré per aquí, per Zippy Zapping, a TVCat, i com haureu pogut sospitar pel meu nom, normalment no ho dic, però soc familiar del Manel Ferrer, efectivament. La tornada de les activitats a l'aire lliure està pràcticament a tocar, però de moment, almenys jo, segueixo aquí en confinament. Aviam, confinament no, vull dir, a vegades surto de casa, però bueno, ja m'enteneu, no? En part perquè potser encara li tinc una miqueta de por del virus, en part perquè jo estava bé a la fase 0. És algo que es diu molt ara mateix, potser és perquè la rutina ens tenia tots fastiguejats. Si no t'havia afectat la pandèmia, almenys a la fase 0 estaves molt bé a la teva habitació, escoltant música, sent absolutament gens productiu. Una cosa bona d'aquest confinament, això sí, és que ha pogut fer que es compleixin tots els propòsits d'any nou, almenys els de la gent que volia agafar i volia convertir-se en runner. L'enhorabona, el vostre hobby ara us ha salvat d'estar amargats pràcticament tot el confinament. Hi ha la gent que al gener va dir que volia ser runner, però que va buscar una excusa com dient no, però és que els propòsits d'any nou normalment no es compleixen, tal, no sé què. Ho sento molt, us envio mi pèsame, que és que fins i tot la gent que odiava el running jo crec que s'ha convertit en runner durant aquest confinament, fins i tot gent que no tenia ni idea de què era l'esport, com el paio aquell que estava gatejant per la Barceloneta, que allò jo crec que tinc una teoria, que és el tio està entrenant per agafar i escalar des de fora l'Hotel Bern, en plan, agafant-se pels vidres rotllo Spiderman, és una teoria que tinc. L'únic forat legal que he trobat per no convertir-te en runner i no sortir de casa durant aquest confinament és fer-te youtuber durant el confinament. Almenys a mi m'ha funcionat. Què passa, penya? Soc el Marlesan, el vostre youtuber de confiança, encara que avui no vinc a parlar de YouTube. Com que ets youtuber, has d'agafar i de parlar exclusivament de Fornite, i de TikToks, i d'evadir impostos. I no, senyor. Els que pengem coses a YouTube tenim molts temes d'actualitat que tractar, com per exemple la superrellevant gala final d'OT. La va guanyar aquesta persona d'aquí, Nia, va superar altres concursants, com per exemple Flavio, que era com la versió jove de Carles Puigdemont. Però això no ens importa. El que ens importa és saber què és el que els esperen aquests concursants, perquè després de concursar OT, doncs les ofertes de feina no plouen del cel, i menys ara. Per exemple, el guanyador de l'any passat, que es deia Famous, i ara mateix doncs, no el coneix ni sa tia. Una cosa que em sembla preciosament irònica, realment. Per tant, si ets un triomfito que no ha triomfat gaire i vols mantenir la teva rellevància a post-televisió, et recomano que segueixis aquests 3 passos. Pas 1. Evita convertir-te en alguna mena de meme més enllà del teu fandom. Tot a internet sol ser més efímer. L'internet t'agafarà, et mastegarà i t'escopirà quan t'ho hagi tret tot de dins, talment com si fossis un xiclet. Mireu-me bé la cara perquè, vull dir, ara sóc youtuber, però dintre de 2 mesos probablement estic en una masia aïllada del món a Vegas, en plan, visquent la vida Amish. Pas número 2. Treu alguna cançó super genèrica o algun àlbum mediocre. Als teus fans això els encantarà. I sobretot, pas número 3. Per l'amor de Déu, no acceptis bolos a discoteques. Encara que sembli mentida, el teu títol de concursant de reality show no agafarà i atraurà més gent i no et donarà més caché. Us en recordeu dels anuncis aquells de la ràdio que sortia un paio lleidatà i es posava en plan Vine a Big B Mollerussa. Aquesta nit, festa especial edició Matança de Gorrino, amb l'aparició estel·lar de Suso García d'Operació Triunfo 14. Entrada i consumició 10 euros i 2 quilos de pataques. Tu creus que la gent hi anava per tu? No, oi? Anaven per agafar-se una pinya. Doncs no hi vagis. Sort a la vida, triomfito. Si tot falla, doncs suposo que ens veiem a una masia abandonada a Vegas. Què passa? Soc el Marlesan, el vostre youtuber de confiança, i estic fart. Estic fart perquè, per alguna raó, quan celebrem la Rebella de Sant Joan encara estem llançant petards. Cosa que no entenc. I ho he intentat, De veritat que ho he intentat, però és que no puc. Vaig intentar llançar petards de nen, vaig encendre fonts d'aquestes, però és que feien massa soroll, em donaven ensurts, tio. Oficialment, i segons la meva extensa recerca a la Wikipedia, Sant Joan celebra un culte al sol i l'allargament del dia per l'estiu, que en algun punt de la història, encara no sabem per què, la gent va decidir celebrar amb TNTs. Cada maleïda plaça de cada poble té els típics nens que estan llançant petards, que ja des de ben petits estan llançant les típiques sabetes aquestes, que fins aquí dius, vale, és inofensiu, no fan soroll gairebé, no fan mal, mentre no tinguem el típic nen imbècil que es llença una bombeta a si mateix per veure si la pilla amb la boca, saps? Com si fos una oliva. Fins que arribem a aquest nivell, doncs no passa res. Però és que després, aquests nens creixen i es converteixen en el típic nen que et demana que li compris una caixa d'americans a la barraca dels petards. I és que, a més, aquests nens, quan tenen els petards, no saben ni què fer amb els petards. Oh, anem a petar els petards a la gespa, a veure què fan. Oh, anem a llançar el petard sota l'aigua, a veure què fa. Res. No fa res, no fa ni soroll, o sigui, no ho intentis. I el pitjor tipus de nen de tots, el que et llença els petards al costat dels peus per fer com una mica de brometa, saps? Que jo, mira, no és per ser polèmic, però
tenim les competències dels Mossos per alguna cosa. Clar, aquí algú podria argumentar no, però les cercaviles es llencen focs i petards i tal. Però allò té un rerefons cultural i alegre. El rerefons de la gent que llença els petards per Sant Joan és la mala llet, pura mala llet. Per tant, agraeixo a TVCAT que a través de les seves antenes em deixa difondre el missatge que diré a continuació, que és que prohibeixin els petards. I tota la gent que treballa venent petards a les barraques amb 36 graus i una solana que flipes i un diumenge per la tarda, els agafes i els poses de socorristes o de bombers. I a funcionar. Hola, soc el Marlessan, el vostre youtuber de confiança, i avui vinc a fer una cosa que és el que fem molta gent a l'internet, que és parlar d'un tema sense saber-ne absolutament res. Jo, mira, no he tingut gats, sé el que és un gat, sé com es comporten, però no n'he tingut. Però tot i això, crec que hauria de donar una alerta a tota aquella gent que en té un, que és que si veieu en alguna tenda de mascotes o a internet una mena de parc d'atraccions en miniatura xulo pel teu gat, no el compris. I estic parlant de tu, vale, Maripili, de Granollers, de 53 anys, que tens 4 gats a casa i els ja vas comprar un rascador en forma de casa d'arbre, vale, estic parlant de tu. Per dues raons ben senzilles. La primera és que és una de les tantes coses que el capitalisme salvatge et vendrà per internet. Els rascadors de gats i totes aquestes coses són bogeries que és d'agafar i de voler jugar a Déu, i a més, normalment acaben ocupant espai al menjador, on el que normalment es suposa que ha d'estar còmode ets tu, no el gat. Un gat pot estar còmode a tot arreu. Els gats són líquids, com diu l'antic proverbi de l'internet, if I fits, I sits. Però és més important la segona raó, que és que els teus gats passaran del llarg d'allò. Si l'andròmina la compres per internet, és més probable que el gat acabi jugant amb la caixa de cartró que amb l'andròmina en si. Per tant, feu-vos el favor d'estalviar-vos aquests 50 euros i... Quan val un rascador per gat? Per tant, millor estalvieu-vos aquests 40 euros i gasteu-vos-els en menjar pel gat o sorra pel sorrer aquell on fan les seves coses, o si no, doncs mira, compreu uns quants rotllos de paper al val i que s'entretinguin amb allò i mira, ja està, molt més econòmic. Potser a la Greta Thunberg no li acaba d'agradar aquesta última alternativa, però mira, què vols que et digui? Hola, sóc el Marlessan, el vostre youtuber de confiança, i en cas que us n'hagueu oblidat, com sospito que ha fet la majoria de la població, a jutjar de l'últim cop que vaig pujar a la Renfe, el coronavirus encara suposa un perill per tots nosaltres. Ara sembla que està a punt de vindre un rebrot, que és una mica com el descens de l'Espanyol, és una tragèdia evident però absolutament inevitable. Per tant, amigues i amics, agafeu els vostres blocs de notes i grateu entre els huecos del sofà a veure si trobeu algun boli per agafar i apuntar-vos aquestes normes. En cas d'estat d'alarma per la pandèmia, sempre dur mascareta, sempre dur gel hidroalcohòlic a sobre, per si un cas, 2 metres de distància entre persones, prohibit donar abraçades, prohibit donar petons, prohibit llepar les baranes del metro i, sobretot, prohibit fer cançons col·laboratives. Perquè sonen fatal, perquè no tenen ritme, perquè cadascú sona amb un volum de veu diferent, perquè no tothom té un micròfon decent i sobretot perquè no tothom té una veu decent. Pareu bé les orelles amb aquest exemple d'aficionats cantant l'himne del Barça com per fer veure que eren al camp o alguna cosa així. Mentiria si digués que els nens de quart de primària de Valldaura cantàvem La mano generosa pitjor que això. Mira, els músics professionals els hi dono un passi perquè sí que saben fer-ho, es nota que tenen talent per això, però és que els de més famosos fan cada destrossa. Pintarse la cara color esperanza. Cadascú canta amb una entonació diferent. Juntar molta gent amb un projecte col·laboratiu és arriscat i d'allò gairebé sempre en surt alguna cosa cutre. O ens n'hem oblidat dels lip-dubs. Com han de ser de cutres que fan que els vídeos de TikTok quedin com obres mestres. Els lip-dubs es van quedar el 2010 per alguna raó. Fem amb les cançons col·laboratives el mateix. Generalitat de Catalunya. Què tal? Soc el Marlessan, el vostre youtuber de confiança, i arriba l'estiu. Arriba l'estiu i arriben també els seus tòpics com la xafogó, els turistes o l'insuportable sentiment d'inutilitat tombat al llit mentre estàs mirant al sostre i t'estàs replantejant totes les decisions de la teva vida. I l'operació biquini. L'operació biquini, que és una manera més suau de dir no entres dins els cànons de bellesa, fes 10 flexions o el món de la moda t'odiarà per sempre més. Amb la quarantena ens ha sigut encara més difícil seguir una dieta equilibrada perquè tothom ha decidit posar-se fins al cul i fer pastissos de qualsevol cosa durant el confinament. I ara, de manera crònica, la societat només fa que pensar en que tots són pastissos. ¡No puede ser! ¡No! Estem realment vorejant els límits de la salut mental col·lectiva amb els memes últimament, però si creiem que aquí tenim un problema amb el menjar, aleshores no hem vist el panorama que hi ha a Amèrica. Aviam, que hi ha coses que a mi sí que m'agraden del menjar americà, com una bona hamburguesa, una bona barbacoa, val? Ho sento molt, audiència vegana, però la cosa és que els americans, encara que el seu menjar estigui molt bo, és que es passen amb les racions. Però és que, o sigui, Samat,
Els americans mengen com si tinguessin sanitat pública, mengen com si tinguessin 3 cors, mengen com si el bacon reduís el colesterol, és una miqueta aquest rotllo. I no feu veure com que mai us heu trobat al Facebook la típica recepta del Tasty, aquella on posen una capa de bacon i després una capa de cheddar i una capa d'hojaldre sobre una capa de rúcula i després una altra capa de bacon i una altra de cheddar i una altra de rúcula i una altra d'hojaldre i després ho fonen tot i després ho fregeixen i després... Infarto de micardio, a la Vall d'Hebron. No he buscat gaires exemples perquè queda lleig agafar i sortir a la tele davant de tota Catalunya vomitant, però un exemple que vaig trobar i que volia ensenyar-vos és aquest burrito de cotó de sucre. Jo crec que amb una queixalada d'això, les dents agafen i se't fonen i se't queden amb una peça, així. Què passa, penya? Soc el Marlesan, el vostre youtuber de confiança, almenys el vostre youtuber de confiança en català, perquè com diguera l'il·lustríssim senyor Bou, jo soy catalán. Jo soy catalán! I tot i que me n'enorgulleixo de ser català, hi ha un estereotip que es diu de nosaltres que jo crec que hauríem d'agafar i d'admetre a contracor, que és que som bastant ensopits. Els catalans som de passar-ho bé, però amb moderació. Som com els nens que van al parc infantil amb genolleres, som com la gent que va a una terrassa i demana una clara i ni tan sols és estiu, som com el tiet aquell que vol entretindre la mainada a la reunió familiar agafant i fent una partida del Monopoly, però de manera no irònica. Som així, mira, els catalans ens va la diversió light. És gairebé com si a Catalunya riure massa per una cosa estigués mal vista, en termes generals. A Catalunya, en l'àmbit social, ens cal més humor canalla. Ens cal més follon, ens cal més lío, ens cal més trifulca, marro de quilòmetre zero. Però no em refereixo a marro polític, que d'aquest ja en tenim bastant, marro pur. Necessitem concursos rancis però fets aquí, com per exemple, jo què sé, Salou Shore o Tu sí que vals, edició cantants d'havaneres. Necessitem titulars punyents, de l'estil Jordi Basté raja de Mònica Terribas, només un de nosaltres tenia qualitat per la franja dels matins, o Núria Feliu llença merda de 31 fam, a la meva època el joc del trap tenia més nivell. I també necessitem youtubers rancis que agafin i facin videoreaccions només per criticar la gent o per obtenir el trofeu moral de guanyar una discussió a internet. És contingut de baixa qualitat, sí, és cutre, però ens serviria per agafar i normalitzar el català i és una cosa que insto que els nostres espectadors facin. Per tant, germans, agafeu els vostres mòbils, improviseu els vostres trípodes, pentineu-vos i llanceu merda dels vostres germans. Amén. Amén, amén. Encara que, si fem productes audiovisuals més currats, tampoc estaria pas malament. Podem fer de les dues coses. Què tal? Soc el Marlesan, el vostre precari youtuber de confiança i per fi m'alegra molt dir-ho, s'acaba la temporada. Ha arribat l'hora de que la gent d'aquesta capsa màgica d'entreteniment i drogues que és de televisió es prengui les seves reglamentàries 4 setmanes de vacances, cosa que té dues conseqüències. La primera, que a la tele només es pot veure Plats Bruts, Mr. Bean, telenovel·les belgues i el bucle de televisió del Besòs. I la segona és que per fi me'n puc anar de vacances, tinc l'apartament a Benidorm que m'està agafant pols, o sigui que hauré d'anar baixant. M'hauria d'anar preparant per aquestes setmanetes, d'estar a primera línia de platja i... He tornat malparits. Oh, merda. I a més resulta que Barcelona, que és on soc, és on hi ha més rebrots, a part de Lleida, però crec que a Lleida ni tan sols arriba a TVCAT, o sigui que faré veure que no existeix, com fa tothom. O sigui que haurem de fotre'ns i quedar-nos l'agost a casa amb tota la calorada. Doncs vale, si la Generalitat em posa un repte, o si una pandèmia global mortífera per mi i el meu entorn em posa un repte, el penso superar. No puc anar a la platja i a la piscina, li fico una lona al bacó i llestos. No puc passejar per la sorra de les platges de Cadaqués. Tiro uns quants legos al terra i camino per sobre, ve a ser el mateix. No puc bescanviar el meu 2x1 a Port Aventura, un six-pack d'estrelles, 30 voltes i 100 flexions per cada llauna, mateixa sensació. I si tot això falla, doncs utilitzaré la meva arma definitiva. Vendre fotopeus, és broma. Fer-me passar per guiri i moure'm impunement per la meva ciutat. Pla infal·lible. Ara, en sèrio, si sou dels que us moveu aquest estiu, feu-ho amb seguretat i mantenint la distància amb la gent. Més val curar-se en salut i més val encular-se en salut. Bon estiu, gent. Aupa monta.